Bon dia, com esteu? Avui ens toca el bloc de la tonificació. I de tot se li diu tonificació, però resulta que nosaltres hem sigut espavilats i la podrem fer des de casa i no de qualsevol manera, sinó amb un tècnic expert, com sempre us aportem cada matí. Per què ens servirà aquesta tonificació? Doncs per tonificar, mai millor dit, els principals grups musculars, ens contribuirà en la millora de la composició corporal, afavorint, doncs, la reducció dels nivells de greix, i, com sempre, treballarem una mica a nivell cardiovascular perquè li posarem esbranzida i suarem de valent. I, mai millor dit, ens ajudarà també a prevenir certes possibles lesions. Per tant, 3, 2, 1, som-hi! Bon dia i benvinguts. En l'entrenament d'avui treballarem tota la musculatura de les nostres cames, aquella musculatura que està destinada a flexionar i extendre genolls i maluc. Veureu que són exercicis bàsics de tonificació, ideals per a aquells que volen guanyar massa muscular o tonificar el seu cos. A més i de manera aïllada, farem un treball de tota la zona central del nostre cos, abdominals i lumbars. Què us sembla? Comencem? Bé, comencem amb un exercici molt fàcil per començar a pujar la temperatura del nostre cos. Sempre, quan comencem un entrenament, buscarem el primer exercici d'una intensitat mitja per començar a pujar aquesta temperatura. Bé, una petita flexió de genoll acompanyat per una patada amb la cama contrària. Recordeu escoltar el vostre cor i, si es dispara massa, baixar una miqueta la velocitat. Hem de fer 30 segons amb una cama i 30 segons amb l'altra. Canviem. El peu amb una bona base, tota la planta del peu tocant el terra i flexió i extensió de genoll i maluc. Notareu com a poc el vostre cor i la vostra respiració s'acceleren. És important que ho aneu controlant. Recordeu sempre que en una escala del 0 al 10 heu de moure-us en un 5, un 6 en aquests primers exercicis. Canviem, següents 30 segons, un pas lateral amb un xut amb la part interior de la mateixa cama. 30 segons, recordeu controlar la velocitat. Si aneu molt ràpid, se us dispararà el cor. Si aneu molt lents, no agafareu la temperatura suficient. 30 segons més, canviem de cama. Això és. Bé, passats aquests 30 segons, passarem als exercicis de mobilitat. També exercicis importantíssims per afrontar la part principal del nostre entrenament. Bé, primer exercici, agafo el genoll i el pujo amunt. Fem 10 vegades, 5 cada cama. 2, 3, 4, 5, 6. És important que conforme van sumant aquestes repeticions aneu fent una miqueta més intens. 8, 9, 10. Següent, passem al maluc i busquem flexió i extensió. 10 vegades, cama esquerra, 10 vegades, cama dreta. Recordeu que el principal en aquest exercici és la mobilitat. Sí? Si aneu massa ràpid i no arribeu als rangs de mobilitat establerts, no aprofitarem l'exercici al 100%. 5, queden 5 més, 6, 7, amb control, 8, 9, una vegada més, 10. Tornem al primer exercici i ara
una miqueta més amunt. Recordeu, màxima extensió. Amb les dues mans, sense pressa, buscant aquest control. És molt important, en aquests exercicis, controlar la respiració. Intenteu no fer apnees i portar una respiració acompassada amb els moviments. Són 10 repeticions més. 7, 8, 9, una més, 10, i anem a per l'últim, en aquest cas, un moviment lateral. Eso es. És un moviment curtet en el que busquem la mobilitat de la cadera i tota la musculatura que l'inserta. 10 vegades. Cama dreta, canviem, 10 vegades amb la cama esquerra. Manteniu sempre una postura el més recta possible perquè la columna i l'esquena no pateixin. Bé, estem acabant aquesta part de mobilitat i passarem als exercicis d'abdominal. Per això veureu la màrfega que tinc aquí a sota i que ara utilitzarem. Bé, el primer exercici abdominal em col·loco cap per amunt, tota l'esquena recolzada al terra, braços al costat, genolls amunt. L'únic moviment que he de fer és extendre al màxim els genolls buscant una extensió completa de tal manera que estiro els talons amunt i s'activa tot el feix abdominal. Important, fem un minut de temps. Si teniu a casa un cronòmetre podeu utilitzar-lo per controlar el temps. L'important no és la velocitat, l'important no és la intensitat de l'exercici, l'important és el control. Controleu, l'esquena no es mou en aquesta extensió. Bé. Bé, queden 10 segons, aguantem. Si vull pujar la intensitat, puc estirar una miqueta més les cames. Si no, em quedo aquí a dalt. Bien. Següent exercici abdominal. Ens posem cap per avall, recolzo els genolls amb un costat, amb una cantonada de la màrfega i busco una planxa abdominal amb els genolls. Sí? Encara que sembli molt fàcil, he d'aguantar el màxim temps possible. Aquesta posició. Intenta que l'esquena no flexioni ni s'extengui. Així s'extendria, així es flexionaria. Busquem un punt mig. I aguanto. Intenta respirar tota l'estona. Una respiració controlada, curteta, perquè el cor ara està bategant més ràpid. I busco mantenir la posició. És molt important que els peus facin força contra el terra, que els genolls facin força contra el terra i que els colzes i les mans també, per mantenir una posició el més intensa i el més estable possible. Bien. Quan no pugui més, descanso 3, 4, 5 segons i faig una segona sèrie. Si veieu que és suficient, que ja és bastant intens per vosaltres, quedeu-vos amb els genolls al terra. Si no és així, podeu aixecar els genolls i podeu quedar-vos en una posició de planxa completa, només amb el recolzament de les puntes dels peus i de les mans i els colzes. Bé? Si esteu amb els genolls, veieu que la posició no canvia. Eso es. Aguanto el màxim temps possible. Bé. Eso es. Aguantem. Bien. Vale. Part abdominal acabada. Comencem amb el circuit de la part principal, amb els exercicis destinats al guany o a la tonificació d'aquella musculatura de les cames. Primer exercici, sempre són 45 segons de treball, 15 segons de descans que utilitzarem per fer la transició d'un exercici a un altre. Comencem amb un pont pèlvic, on aixecarem el gluti i extendrem la cadera.
al màxim. Els braços acompanyaran el moviment. És important una bona col·locació dels peus, fer força amb els talons. I recordeu, anem per temps, no per velocitat, no per repeticions. Són 45 segons. És important que no pareu, donar-li continuïtat a l'exercici i centrar l'atenció en el gluti. Aquí s'estira i aquí es contrau. Aquí flexionem la cadera i aquí l'extenem. Eso és. Passats aquests 45 segons, perdó. Bé, primer exercici. Passem al segon exercici del circuit. Recordeu que teniu 15 segons, que és el suficient per beure una miqueta d'aigua i per buscar la posició correcta del següent exercici. Treballarem els bessons. Busca una posició estable amb una cama al davant i faig una propulsió aixecant el taló del terra, mantenint la punta del peu al terra. Contrau el bessó, es relaxa. Contrau el bessó, es relaxa. Com que tenim dues cames, repartirem els 45 segons entre les dues cames. Més o menys 22-23 segons amb una cama, canvio, i 22-23 segons amb l'altra. És important tenir estabilitat en aquest exercici. Veieu que la cama del darrere meva té el taló aixecat, posant tot el pes sobre la cama davantera. En el cas de que necessitéssiu una miqueta d'estabilitat, podríeu utilitzar una cadira com la que tinc aquí al costat i agafar-vos per mantenir l'equilibri. Bien. Després d'aquests 25 segons, anem al tercer exercici. En aquest cas necessitarem la cadira. Recordeu que teniu 15 segons. Podem fer una miqueta de soltar les cames, deixar anar una mica les cames, i busquem aquest segon exercici, que és una sentadeta sense arribar a assentar-nos del tot. No busquem assentar-nos i desconnectar la musculatura, sinó veieu com m'assento i utilitzo els braços per equilibrar i no caure cap endarrere. Sí? Quan toco la cadira, mantinc la musculatura en tensió. Fixeu-vos amb els meus peus. No es mouen, no s'aixeca el taló, no s'aixeca la punta del peu. Tot el peu està treballant per donar-li estabilitat. La cadira em serveix de referència i d'ajut per no anar al darrere i controlar que la posició sigui correcta. Recordeu, 45 segons. Si us costa molt, aneu una miqueta més lents. Aneu una miqueta més lents, preneu-vos el temps de descansar dalt. Si voleu una miqueta més d'intensitat, manteniu un ritme constant durant tota l'estona. Bé, 45 segons. Vaig a per al segon exercici. Tenim 15 segons per passar a l'altre costat. Bé, tornem amb el treball de gluti. Fixeu-vos, pujo amb dues cames, estiro una per baixar només amb la cama dreta. Repeteixo 20 segons amb la mateixa cama. És el mateix moviment que abans, però ara baixo amb una cama. Un treball una miqueta més intens que farà que treballi la cama de manera més global. 20 segons, compteu més o menys unes 10, 8, 10 repeticions i farem el canvi de cama. Som, canviem. Pugem amb dos i ara és l'esquerra la que està treballant. Pujo amb dos, extenc i baixo amb una. Pujo amb dos, extenc i baixo amb una. Bé, intentem sempre tenir una bona posició de l'esquena, un bon suport amb el peu, treballar amb tota la planta del peu al terra. Molt bé, anem a per l'últim. Molt bé. Passem al següent exercici. Utilitzarem la cadira. Teniu 15 segons. Bé, fixeu-vos, pujo només amb una cama, parteixo de sentat, comencem amb la cama dreta, la cama esquerra estirada i pujo només amb una cama.
baixo amb dues. Pujo amb una cama. Aquí. Molt bé, treball una miqueta més intens, treball unilateral, on treballem de manera més global l'articulació i tota la musculatura de les cames. Eso és. Busquem un treball de control. Aquesta cama la puc mantenir aixecada o la puc mantenir al terra en cas de necessitar una miqueta més d'ajuda. Aquí. Canviem de cama. Anem amb l'esquerra. Amunt. I baixo amb dues. Amunt. Baixo amb dues. Molt bé. Notareu com el treball és molt més intens. Noteu molt més tota la musculatura del maluc. 8-10 repeticions. I canviarem d'exercici. Última. Molt bé. Necessitarem la cadira per aquest últim. La col·loquem davant de la màrfega. Continuarem amb el treball de gluti amb una sola cama. Mireu, col·locaré una cama a dalt i l'altra al terra. El treball ara és d'una sola cama. Puc treballar, si ho voleu, i voleu una miqueta més d'intensitat, podeu treballar amb la cama en l'aire i així li donarem un treball més intens a tota la musculatura del gluti. Si feu això, recordeu controlar que els malucs, les dues crestes ilíaques, estiguin alineades. Sí? Així, d'aquesta manera, també ho podeu fer una miqueta menys intens. Recordeu, 22, 23 segons i canviem de cama. Anem amb la cama esquerra i amunt. Molt important que controleu la respiració. No podeu deixar mai de respirar i sempre intentar acompasar-la amb la velocitat dels moviments que esteu portant. Ara mateix, en una escala del 0 al 10 d'intensitat, ja estaríem en un 7,5, un 8. Estem arribant a la part final d'aquest entrenament, d'aquesta part principal. Bé, acabem. Necessitarem segon exercici. Mireu, la sentadeta, poso de puntetes i baixo aquí, molt bé, i pujo amb dues cames. Puntetes, baixo aguantant l'equilibri sense que els talons toquin i recolzo una altra vegada. Puntetes, equilibri, baixo i pujo normal. Faig la baixada de puntetes i la pujada normal. Aquí veureu que la musculatura del genoll treballa molt més intensament. Recordeu, 45 segons, controleu. Bien. Amunt, baixeu i control. Amunt, baixeu controlat, a poc, i pugeu normal. Veieu que els braços sempre són importantíssims per poder-me equilibrar. Bé, una vegada més, puntetes i baixo. Perfecte. 45 segons, 15 de descans. Ja es va notant el treball. Bé, l'últim exercici amb la cadira el posarem en aquest punt d'aquí i m'ajudaré amb el respatller. Treballarem amb una sola cama. Començarem amb la posició del soldat des del terra i intentarem pujar, només quedar-me amb una sola cama. Recordeu, 20 segons amb una cama, 20 amb l'altra. És molt important la cama del darrere. S'ha d'aixecar per passar el pes a la cama que està al davant. Bé. Vuit, 10 repeticions aproximadament i canvio de costat. Recordeu que són 45 segons, I la importància de no aturar-nos durant aquests 45 segons de treball.
cadascú a la intensitat que ho necessiti. Tres, 2, 1. Bien, i ara hem arribat a l'últim exercici, possiblement el més complet de tots. Treballarem de puntetes, pujant i baixant. Bé, si veieu que us costa molt, sempre podeu fer el mateix exercici que hem fet abans. Baixeu de puntetes i pugeu de puntetes. Aquí, sempre de puntetes. Treball de bessons, treball de tota la musculatura flexora i extensora del genoll. I a més, notareu com la vostra respiració i la vostra freqüència cardíaca pujarà. Intenteu buscar un punt fixe i mantenir-lo durant tota l'estona. Ja veieu que a mi em costa perquè m'estic girant. Bé, recordeu, 45 segons. Manteniu aquesta intensitat, aquest ritme, i no us atureu. Si us canseu, aneu una miqueta més lents i podeu descansar una miqueta a dalt. Bien. Últims 5, 4, 3, 2, 1. Bien, final. Deixem anar una miqueta les cames. Ja heu vist, exercicis molt simples. Hem fet 3 rondes, 3 exercicis en cada una de les rondes, 45 segons de treball, 15 de descans per fer el canvi d'un costat a l'altre. L'únic que hem necessitat ha sigut l'ajuda d'una cadira i d'una màrfaga. Passem ara a la part final, la tornada a la calma. Sobre la màrfaga que tenim, buscarem 3 minuts de relaxació. Us estireu, us relaxeu, cap fibra muscular en contracció. Només escolteu la vostra respiració intentant respirar per la panxa. Us estireu, deixeu les vostres mans, el vostre cap, les vostres cames totalment descansades i respireu omplint la panxa. No cal que siguin respiracions molt profundes. Escolteu-vos el vostre cor. Aneu frenant a poc la vostra freqüència cardíaca. Amb el control de la respiració i escoltant el vostre cor, veureu com a poc el vostre cor batega més lent. És important fer aquest treball abans de l'estirament muscular. Recorda deixar el cap mort, els braços morts, les cames totalment mortes i només respirar intentant inflar la panxa i buidar. Inflar-la, buidar. D'aquesta manera aconseguim desconnectar el nostre cos. Hem acabat l'entrenament i ens procedirem a estirar. És important que la musculatura estigui relaxada per no provocar encara més estrès.
farem aquest exercici 2, 3, 4 minuts, el temps que cadascú necessiti per aconseguir deixar tota la musculatura relaxada. Bé, passat aquest temps, ens procedirem i anirem a estirar. Ens col·locarem de costat, buscarem una posició còmoda, sense forçar cap articulació, ens agafarem del turmell i farem un estirament suau, mantingut, durant 20-25 segons, 5, 6 respiracions, deixant el cap descansat, aprofitant aquesta posició per estirar a poc la musculatura flexora i extensora de genolls i maluc. La intensitat de l'estirament ha de ser en l'escala del 0 al 10 que hem estat parlant tot l'entrenament. Ara mateix estem en un 5. Sí? És més relaxació que no pas tensió. 20-30 segons, canviarem de posició. Bé. Aguantem 15 segons més, notant com la musculatura del quàdriceps està estirant en una posició còmoda. Està relaxat perquè hem estat fent un treball de respiració i de relaxació. Bé, i acabarem amb estirament del gluti. Estirats cap per amunt, creueu cama i agafem aquesta bona posició. Vint 30 segons, de manera relaxada, canviarem la cama i passarem a fer l'últim exercici d'estirament. Recordeu, importantíssims per ajudar a la recuperació després d'un entrenament de tonificació com el que hem fet avui. Bé, i fins aquí l'entrenament d'avui. Espero que us hagi agradat i ens veiem en el següent entrenament.